Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola, què tal? Benvinguts de nou a la banqueta d'Olot Televisió, aquesta banqueta d'estiu, on recordem que durant aquest període no s'atura l'esport del tot i nosaltres volem entrevistar a les persones que el fan moure a la nostra comarca. Avui ens visiten dues persones que en els últims anys han estat molt vinculades amb l'esport garrotxí, però precisament tant una com l'altra en la darrera temporada havien decidit fer un pas al costat. L'any que ve hi tornaran i, per tant, esperem que amb molta més força. Avui a la banqueta, el retorn de dos emblemes del futbol garrotxí. Roger Vidal torna al món del futbol després d'un any en parèntesi, després d'haver penjat les botes. Tot i això, no ha estat allunyat de l'activitat esportiva, com demostra la seva tasca en la coordinació del campus Triaut, juntament amb Marc Serra Mitja i Lluís Micaló. Sempre al darrere de la sala de màquines de qualsevol activitat, ja sigui sobre els terrenys de joc o coordinant altres esdeveniments, era lògic que el següent pas fos seure a una banqueta d'algun equip, dirigint els passos d'una plantilla competitiva. I això és el que farà l'any vinent, agafant les regnes de l'equip juvenil de la Unió Esportiva Olot. Ho farà de la mà de Ferran Roca, amb força més experiència que el castellfollitenc, com a entrenador. Ha portat a dos dels clubs més potents de la Garrotxa més enllà de l'Olot, com són el Bos de Tosca, la segona catalana, o el Sant Jaume, a tercera, en un curs que va acabar amb l'ascens dels de la Vall de Llierca, malgrat que Roca no va acabar el curs. Els dos agafen el comandament d'un equip que els darrers anys ja ha acabat a la part alta de la classificació, però sense fer el salt de la regional preferent. Ho faran amb ells al capdavant? Doncs són els dos protagonistes del programa d'avui, Roger Vidal, Ferran Roca. Primer de tot, Roger Vidal, gràcies per ser avui aquí a la banqueta d'Olot Televisió. Gràcies a vosaltres. Ferran Roca, ben tornat de nou aquí a la banqueta. No sé si havies passat pel programa algunes vegades, però... Crec que aquí al programa, en directe, en català. Però ens havíem trobat en els terrenys de joc moltes vegades. Sí, els terrenys de joc moltíssimes vegades. Moltes gràcies per ser avui aquí els dos. Potser per aquelles persones que no ho sàpiguen, què us uneix a vosaltres dos per decidir tirar endavant amb aquest projecte el juvenil de la Unió Esportiva Olot? Bueno, ens uneix amb en Ferran i a mi molts anys de treballar junts, no? Estem aquí a l'escola treballant plegats, portem molts anys, i bueno, arrel de compartir hi ha una amistat important i estem aquí ara perquè hem pres l'iniciativa de compartir aquesta experiència. Entenc que arran d'aquesta experiència al centre educatiu heu compartit moltes hores de passadís, podríem dir-ne, parlant de futbol. Són moltes hores de passadís, moltes hores de bar, analitzant l'actualitat del futbol, els equips, i parlant moltes vegades també ja de sistemes i maneres de fer, maneres d'entrenar, i t'adones doncs, que hi ha certes coses que les vas compartint, no? I per tant, pots sentir valent el dia de demà doncs, agafar projecte com així ha sigut. No? Què creieu que compartiu? Crec que compartim una manera d'entendre el futbol, que en aquest cas s'assimila molt doncs, a totes les propostes a nivell formatiu de sistemes de joc que des de l'Olot s'estan proposant, i després també tota la base formativa,
que ha de tenir qualsevol jugador de futbol per intentar poder fer un salt a l'èlit, i també totes les bases una mica d'entrenament i d'entrenament esportiu, no? Al fi i al cap són els pilars en els quals se sustenta qualsevol formació de qualsevol esportista, no? Ja estaries més o menys d'acord amb sí, el que acaba de dir en Ferran? Sí, i tant, totalment d'acord. I més, afegir-hi també que compartim la passió per l'esport i la passió pel futbol multiplicada per 100, no? Llavors, això fa que estiguem aquí. Si no m'equivoco, tant Roger Vidal com Ferran Roca van decidir a principis del mes de juny acceptar el fet d'entrenar l'equip juvenil de la Unió Esportiva Olot per la temporada 2019-2020, que és la que començarà a finals d'agost, setembre, tot i que de ben segur que la preparació arrencarà força abans. Per no equivocar-me, Roger, tu seràs el primer entrenador del club, tu, Ferran, seràs el segon entrenador i el preparador físic del club, eh? Exactament, el juvenil, sí. Abans que res, però, per què tornar al món de futbol? Si és que mai n'ha sortit, per exemple, Roger? Ben bé sortit, no, però sí que l'any passat vaig fer un pas al costat, vam deixar de jugar, i aquest any la veritat és que he estat molt, molt descansat, va estar apartat dels terrenys de joc, he anat a veure molts partits, però trobava a faltar aquell punt competitiu dels diumenges, dels que estem acostumats a viure del futbol, no? Quan ho deixes, tens aquell cuc que, en aquest cas, m'ha fet tornar, podríem dir. No? Aquest cuc és compartit, ho dic perquè, clar, estem parlant de que són rutines com caps de setmana, però més enllà dels caps de setmana, els entrenaments, no sé si aquestes rutines són prou feixugues. Aquell que ho disfruta i ho gaudeix tant com jo, en aquest cas, de feixuc no en té res, no? Jo no ho he viscut com a entrenador, però estic convençut que de la mateixa manera que feia com a jugador ho disfrutaré molt. Tu has viscut com a entrenador, Ferran. Mm-hmm. La veritat, en el meu cas, bé, doncs van ser 5 temporades des que vaig iniciar el futbol aquí territorial de la Garrotxa. Són dues amb el Sant Esteve d'en Bas, que allà tenim una fase final, que bueno, quedem segons i ens permet pujar. Tenim una primera promoció amb el Sant Jaume, que, bueno, que allà no va poder ser. Prepares un equip per poder fer la segona promoció. Al final acabes la temporada de Bos de Tosca visquent una altra promoció, no?, de segona a primera catalana dintre l'equip tècnic. Un any passat, entenc, a Bos de Tosca, doncs que hi havia algunes coses que s'havien de definir, d'altres que s'havien de continuar treballant, i per tant això genera un desgast, perquè et deixa molt poc temps entre una temporada i l'altra, no? Tots els ascensos i tot això et deixa molt poc temps entre una temporada i l'altra, i per tant decideixes al cap de 5 anys doncs, poder-te aturar una mica, no? Però llavors surt un projecte de la mà d'en Roger i a l'Olot i bueno, i amb un any pel mig per poder descansar i poder recapacitar algunes coses, doncs et sents valent de tornar-ho a agafar, no? Parles d'aquest desgast, el fet d'haver portat sempre equips competitius, o sigui, el Sant Esteve en la teva època doncs, sempre va estar lluitant per posicions capdavanteres, el Sant Jaume, puguis o no, la seva aspiració era pujar a segona catalana, el Bos de Tosca que estava al capdavant de la classificació, això també provocava aquest menys marge de temps entre una temporada i l'altra. Sí, perquè genera, o sigui, estàs sempre fins a les 3, 4, 5 últimes jornades lluitant pels objectius, no? Entenc que moltes vegades, si ets un equip que tu saps que aquell any no pots optar a les primeres places, i treballes bé, possiblement, com la segona temporada de l'Envàs, doncs mes de febrer-març pots estar molt a prop de l'objectiu, no? El primer any a l'Envàs, els 2 anys a Sant Jaume i aquesta última temporada també a Bos de Tosca, doncs sabíem que l'objectiu era quedar els 2 primers, en aquest cas, que és el que et dona opcions, i això sempre fa que les lligues siguin llargues fins al final, no? Ja ens heu explicat a la part inicial d'aquesta entrevista com heu decidit engegar aquesta aventura junts, però l'aventura com va començar? O sigui, qui va trucar aquí, si algú es va oferir, si algú va trucar, com va anar? No, quan ja es començava a finalitzar la temporada va ser un cúmul de situacions en el club, que sumades a les ganes que jo en tenia i veient que l'entrenador juvenil poder, hi hauria que l'entrenador d'aquesta posició, no?, d'entrenador juvenil, hi hauria algun canvi, doncs sí que jo vaig optar per fer un pas endavant i oferir per si el càrrec podia, bueno, presentar-me pel càrrec, no? I bueno, des del club va semblar bé
I després, a partir d'aquí, contacto amb en Ferran perquè sé que a nivell d'experiència i a nivell de metodologia en sap un munt. Llavors, aquí és on posem el punt inicial i a partir d'aquí ja estem treballant. La resposta afirmativa ja va ser directa, Ferran. Si truca en Roger, no pots dir que no, no? Primer va haver de consultar-ho, cas, va haver de consultar-ho amb la família. Sí, el projecte era molt engrescador. Òbviament, tots tenim la nostra part de vida personal, no? Els nostres mànagers personals a casa, i s'havia de consultar, però la veritat és que tots estem d'acord que si és un projecte que hi ha il·lusió, que hi ha ganes, doncs és molt més fàcil, no? I aquí et veus gairebé obligat a dir que sí. En aquesta primera experiència, Roger, es va parlar, es va anar definint la idea del juvenil. No sé si haguessis entès potser començar per més avall, un equip més de base. Bueno, jo tenia ganes d'entrenar ja amb una altra mica adult, eh? Mm-hmm. Jo també amb la meva feina he estat treballant amb l'escola de futbol de l'Escola Pia i he experimentat durant molts anys amb nanos més petits i ara creia que tocava fer un pas amb edat més adulta, potser no iniciar amb amateurs, però penso que el juvenil la de l'Olot reuneix unes característiques que m'atrau molt i per això hem fet aquest pas, sí. Parles de les característiques que pot tenir el juvenil de la Unió Esportiva Olot. Quines característiques ha de tenir un equip d'aquesta... d'aquestes característiques, valgui la redundància. Bueno, unes característiques ja definides per l'edat que tenen els jugadors, que estan a un pas de voler ser futbolistes o no, on fins i tot hi haurà algun jugador que pot ser que estigui en dinàmica de primer equip, que estàs a prop del futbol professional, que podríem dir, i on aquest entrenador del juvenil A ha de fer com de pont, no? Ha de treballar amb una metodologia de club, amb relació directa amb el primer equip, i intentant formar jugadors per aquest primer equip. Al final, l'objectiu, per suposat, que és quedar tan amunt com puguem, ojalà poguéssim parlar a final de temporada d'objectius molt ambiciosos, però no hem d'oblidar que l'objectiu principal és formar jugadors pel primer equip. Els dos, doncs, esteu acostumats a treballar amb joves per les vostres tasques dins de l'Escola Pia. Però clar, no sé si és una edat molt explosiva aquesta de cares a... o sigui, talents que tenen molt de físic, però que al cap i a la fi doncs, pot ser complicat treballar amb ells. Sí, entenem que, com molt bé dius, a part de tot el que és preparació física, futbol, etc., sabem que cada vegada més la figura de l'entrenador, dels entrenadors, hi ha una part de gestió de grup i de dinamització del grup, que és important, no? I aquests nois amb tant i tant de talent, conjuntament amb les seves famílies, doncs moltes vegades també necessiten un punt d'assessorament, de calma, de pausa, de veure les coses en perspectiva, qüestions que jugadors com aquest cas, en Roger, que han pogut jugar i passant per tantes categories i tenint la paciència per poder arribar, segur que els hi pot donar, no? Estic convençut. Vosaltres heu parlat amb l'Eric Palomo, que està l'entrenador de, si no m'equivoco, d'aquest any del juvenil A, no sé si... No, amb ell personalment no hem parlat de l'equip, sí que en el club hi ha la figura del coordinador de Futbol 11, que ens està ajudant moltíssim a l'hora de confeccionar l'equip, a l'hora de donar-nos informacions importants per què hem de saber, no? Fareu incorporacions amb aquest equip o es mantindrà doncs, la línia vinguda? La base de l'equip es mantindrà, sí que al final aquest juvenil A hi ha jugadors que deixen de ser juvenils i hem d'incorporar jugadors que eren fins ara del juvenil B o cadet A i també algun jugador de fora. Tenim l'avantatge que molts d'aquests jugadors ja porten anys al club, venen jugant a una idea de joc similar i llavors aquests conceptes que els tinguin agafats ens facilitarà molt la feina. Tu, Ferran, a més, també hi vas com a preparador físic. Fins a quin punt és important la preparació física en un grup d'aquestes característiques? Entenc que aquests nois estan a un pas, no?, que pugui ser el seu futur professional en l'àmbit del futbol i que moltes vegades els hi falta un complement a nivell de preparació física per acabar de guanyar aquest punt de força, aquest punt de velocitat, que després et marca moltes vegades també la diferència
amb jugadors que ja estan competint a altres categories i que tu encara estàs en futbol formatiu, no? I per tant també es tracta de començar a fer aquests primers passos en preparació física, perquè després a la distància física amb un equip del nivell i el teu no sigui tan, tan alta, no? És un procés molt lent, no ens podem desenganyar, però bé, és començar a fer els primers passos. No? En aquestes edats, la tècnica ja està adquirida o encara queda per guanyar? Home, per suposat que sempre es pot millorar, per suposat. Però sí que és veritat que a nivell tècnic, moltes vegades, no, ja està molt adquirida i és determinant, no? Veure jugadors que en edat juvenil ja tenen un gran domini tècnic. Sobretot en aquesta fase, potser el més important és perfeccionar els aspectes tàctics i els aspectes físics? Segurament, sobretot a nivell tàctic i al final a nivell físic. Amb aquesta edat estem en jugadors que ja han tingut un desenvolupament maduratiu molt, com diguéssim, primerenc, i en canvi n'hi ha altres que s'estan desenvolupant, no? Això també crea molta diferència entre un jugador de primer any, un jugador de tercer any, i llavors l'aspecte tàctic i tècnic fa que es decanti la pilota cap a un costat o cap a un altre. Sí, sí, sí. No sé si heu pogut observar la categoria, els equips, de quin patró estan tallats? No sé si són equips molt físics a la comparació amb els altres. Sabem que bé, que a Barcelona ja has d'anar valent, no? Per sort aquest any, pels números que fem, és possible que perdem un equip de Barcelona, en guanyem un de Girona, això a vegades et pot donar una mica de compensació, no? Però bé, qualsevol partit a fora a Barcelona sabem que a nivell físic i en quant a joc directe doncs són molt potents, no? Bé, hem anat analitzant una mica tot el que ha succeït durant aquesta temporada. També és cert que els equips no són tan estables com ens podia passar quan estàvem al futbol amateur, no? Perquè sempre hi ha un gruix de jugadors d'últim any que acaben i per tant et dona aquesta incertesa, no? Però intentarem estar el màxim de temps possible, atents possible a les pretemporades, analitzar bé els rivals i veiem si ràpidament ens podem fer una idea del que hi ha. En les respostes heu parlat de que l'equip era la baula abans del futbol sènior, ja sigui semiprofessional o amateur. No sé si heu parlat amb el cos tècnic de la Unió Esportiva Olot de l'equip de la segona divisió B, amb Raül Garrido, vaja. No, Raül Garrido ens va felicitar per la nova tasca de desenvolupar, igual que en Kevin, però bueno, no hem estat més en contacte. Sí que el dia a dia, un cop que comença la temporada i un cop que comença la temporada, suposo que per força, no?, hi haurà d'haver una relació més directa. Però no hem parlat encara amb Raül, ens hem assentat. A vosaltres us agradaria que els jugadors que passessin per les vostres mans acabessin al primer equip? No, per suposat. Si nosaltres, jo personalment, que he estat molts anys a l'Olot, és un plaer, no?, veure que jugadors que surten de la base i que ho senten els colors, que estan arrelats, aconsegueixen pujar al primer equip. Però la veritat és que és molt difícil, perquè fer el salt de juvenil preferent a segona B és molt complicat. Però sempre hi ha jugadors, se'ls està oferint la possibilitat de bastants jugadors i últimament tenim casos, no?, com Alfredo, com Lluís Espar, com Guillem Sacrés, que allà han estat i que s'han consolidat. Potser, no sé si ja us heu posat en contacte amb alguns dels jugadors que formaran part de la plantilla, sí, l'any vinent. Gairebé no amb tots, però sí que amb molts. Els hem comentat que nosaltres tenim els entrenadors i bueno, començar a establir una mica de comunicació per tal de que sàpiguen que confiem en ells i que, bueno, donar-nos a conèixer i explicar-los una mica els objectius que ens plantegem. Potser s'acusarà parlar en aquests termes, però no sé si ja teniu identificat alguna perla. Uf, tant com dir perles, penso que és agosarat, penso que les perles es descobreixen el dia a dia i anar treballant tots els aspectes que a nosaltres ens interessen per aconseguir tenir un equip molt, molt unit, molt treballador, amb els conceptes clars, i després si hi ha perles, millor, no? Però de moment penso que la base de l'equip ha de ser treballar i l'humilitat. Les dues últimes temporades, l'equip juvenil ha estat al capdavant de la regional preferent, li ha faltat molt poc per entrar dins les posicions de descens, podríem dir. Si no m'equivoco, l'any passat devia acabar a la tercera posició, a la quarta posició. Sí. Aquest any està la quarta posició, la que ha assolit al final de temporada. No sé si és la categoria que li correspon al club.
heu de veure exactament què passa de cares a marcar objectius amb el dia a dia, o no sé si us marqueu estar en aquest carro de dalt ja de bones a primeres per mirar d'aspirar a l'ascens, aquest ascens que sembla que està allà a tocar. Regional preferent, no, preferent. Jugador preferent. Home, per suposat que la categoria com més alta, millor, no? Els dos últims anys s'ha estat a prop d'assolir aquests objectius, fa dos anys amb en Joan Sánchez i aquest últim any amb Eric Palomo, que han fet molt bona feina. La idea és estar tan amunt com puguem, però el que comentàvem en Ferran moltes vegades, no ens hem d'obcecar amb assolir l'ascens, sinó que els jugadors creixin, que els jugadors es formin per aconseguir ser futbolistes i del màxim nivell. Llavors, jo penso que una cosa irà lligada a l'altra, però tranquil·litat i bons aliments, perquè al final només puja un, hi ha molts equips i tothom vol pujar. No sé si aquest any és potser el primer, el de tanteig també, de veure com us acopleu vosaltres dos amb una plantilla, no? Potser, Ferran? Ho agafem amb la màxima il·lusió, no? Sapiguent que és un projecte molt engrescador, sapiguent també doncs, que seria molt bo pel club poder assolir una categoria més, sapiguent també doncs, que es porten dos anys estant molt al límit, però ho sabem tots que al final la diferència entre el bo i el millor ve marcada per petits detalls i més en aquesta categoria en què només en puja un, no? No hi ha promoció, no hi ha fases d'ascens, no et pots jugar res més, no? O quedes el primer o ja no lluites per res més, no? I llavors, esclar, hem de buscar, i crec que amb temps, aquesta petita tecla, aquest algo que ens pugui fer acabar de donar aquest plus, no? Però sabem que venim d'on venim i que no serà fàcil, costa molt trencar les dinàmiques que es porten a vegades amb els grups, amb els clubs, etc. No? I ens fa moltíssima il·lusió, però alhora sabem que no és fàcil. No? Quan començava els entrenaments? Bé, estem acabant de dependre una mica del cap de setmana que la Federació Catalana posi com a inici de Lliga, perquè llavors les pretemporades acostumen a ser de 5-6 setmanes enrere. No? Llavors una mica, si és com l'any passat, ens anem a finals de la primera setmana d'agost, principis de la segona, allà començarem. Molt bé, doncs des d'aquí esperem que tingueu una bona trajectòria al capdavant del juvenil de la Unió Esportiva Olot, esperem ben atents. I acabeu de gaudir d'aquest descans que us heu ben merescut ja fins a aquest inici de temporada. Roger Vidal, primer entrenador del juvenil de la Unió Esportiva Olot. Ferran Roca, segon entrenador, preparador físic d'aquest juvenil. Moltes gràcies per ser avui aquí a la banqueta. A tu, gràcies a vosaltres. I nosaltres ho deixem aquí. Recordin, i tornem la setmana que ve amb els protagonistes de l'esport garrotxí, aquells que fan moure la comarca a través de l'esport. Moltes gràcies i fins la setmana vinent. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensors Serra, 90 anys pujant junts.